Haig de parlar jo? Sí. Clar, el primer que diria és que no tinc ni idea. Val? I si li pregunteu a algun físic, segurament dirà probablement que no té ni idea. Si li preguntés però t'agradaria, jo crec que el 99,9% de la població, no només de físics i de físiques, sinó de tothom, jo crec, diria m'encantaria que es pogués fer això, no? I una de les persones que ho va pensar en profunditat va ser Novikov, que em sembla que és rus, no? O té pinta de rus, un físic rus. Bueno, sí. I el... Està viu, aquest home. Ah, sí? Sí, sí, està viu. Para que veas cómo preparo yo los debates. Doncs aquesta persona el que va fer és, bueno, no sé si és possible o no, però anem a pensar profundament si això fos possible, què hauria de passar o què no hauria de passar, no? I llavors va fer tot un estudi i va veure, mira, en el cas que sigui possible, s'ha de ser, diguéssim, consistent. I, per tant, no pots matar el teu avi perquè si no no neixeria el teu pare i no neixeries tu i tal, no? I va fer una conjectura que és la de autoconsistència de Novikov. I que ja vaig dir fa uns anys aquí amb el David, amb l'aula, que una de les pel·lícules que més m'ha agradat dels últims anys és de Nacho Vigalondo, que és Cronocrímenes. En aquesta pel·lícula hi ha un exercici d'autoconsistència de Novikov en el guió d'aquesta pel·lícula. I respon si això sí existeix o no la possibilitat de viatjar en el temps. No, però quedo com un senyor, no?, dient això. Sí, si puc venir. Hi ha la paradoxa clàssica que es diu la paradoja de l'abuelo, la paradoxa de l'avi, que és aquesta que deies tu, que si pogués viatjar en el temps podria matar el meu avi, i llavors jo no naixeria, i evidentment és una inconsistència. Novikov obre la porta a que es podria viatjar en el temps, però clar, no matis el teu avi, que no és que estigui molt bé fer-ho, però imagineu-vos... Però ja que viatges en el temps, no? Però vas veure què passa. Se'm va queixar després de la xerrada, però això està molt malament, d'això de matar avis. O sigui, no ho va entendre... No, però Novikov el que diu, no ho diu així, però perquè la meva interpretació del que diu és que quan tu pots viatjar en el temps, no per matar el teu avi, però poder pots viatjar en el temps per salvar el teu avi. I això canvia totalment la història, perquè això és consistent. És a dir, és gràcies a que tu en el seu moment vas salvar el teu avi que el teu pare va néixer i que tu has nascut. I com que tu has nascut has pogut salvar el teu avi. Per tant, això és el mateix, però amb un petit matís fa que una història on hi ha una intervenció del futur cap al passat, de manera que s'assegura que la història sigui consistent, que és el principi d'autoconsistència de Novikov. No sé si es pot viatjar en el temps o no, però si es pot viatjar ha de ser consistent. Per tant, no anem a matar l'avi, no a salvar l'avi. I podria aprofitar per... Tinc una referència d'això. Aquesta és la foto de nosaltres esperant la gent a la festa. No m'agrada. M'agrada aquest vídeo que és per risses, també, però no sé si arrega. A mi m'agrada molt aquest tema, no sé si l'heu vist. Si pensem aquesta bloc i el podem tornar a veure, aquí passa una cosa molt estranya. Aquí hi ha dos homes que aparentment s'assemblen una mica i que un li toca l'esquena perquè aquest es giri i vegi que li fa una balla de ferro a matar-lo. I aquí, això està a YouTube, evidentment, els comentaris i tot comencen a dir, hòstia, aquest tio és un tio que va viatjar enrere el temps per salvar-se a si mateix, per avisar-se que cuidado que vas a morir i et salvo, no? I segons Novikov, això estaria bé, això seria possible, això és consistent, no? I aquest vídeo és realment estrany, no? Novikov aprova. Exacte, Novikov aprovaria això. No sé si deixar aquest vídeo o després tornem a
Ostres, no coneixia això. Ets una caixa de sorpreses. Perquè et posi referències. Llavors sí que, per exemple, anem a parlar de quàntica, no? Que és el que has parlat tu. La teoria aquesta de Novikov, o sigui, al final el que diu això és, bueno, es pot viatjar en el temps, però hem de ser consistents. El que ha passat... Si es poguéssim. Llavors, quànticament, això es podria fer? Sí, de fet, fa no sé si 7 o 8 anys o una mica més, un físic, que ara mateix no me'n recordo el nom, però que és calvo, com es diu, sense cabell? No n'hi ha un carri de fet. Però amb cua. Ostres. O sigui, calvo però amb cua. Això sí que és una mala decisió, saps? Com es diu? Bueno, no me'n recordo, però podeu saber d'aquesta persona si poseu a YouTube. Calvo Mongolita. Sí, m'agrada tot, 45 anys, no? I poseu Quantum Time Travel i el tio es va inventar una manera de fer Novikov amb informació quàntica. Com crear un circuit que sigui consistent i que permeti, diguéssim, viatjar. I tot compatible amb la quàntica. I ho va fer i no va tenir gaire èxit perquè la comunitat va dir no, parlem de coses serioses, no d'això. Però em va semblar fantàstic això. Per tant, sí que hi ha intents i cosetes, no? I també hi ha articles d'investigació dels últims 10 anys en què es fan la pregunta si es pogués retrocedir en el temps a nivell d'informació quàntica amb els postulats de la mecànica quàntica, podríem solucionar problemes NP, que són, sí, o NP complete, que es diuen, o sigui, molt complicats o no? Hi ha estudis sobre què passaria. Però si algú diu, no, deixa't d'històries, es pot o no es pot? Mai, ningú ho sap, ningú. Potser vosaltres podeu dir això que la relativitat general sí que deixa en certs dominis, però a mi m'encantaria, què vols que et digui? Clar, no, o sigui, si ho penses des del punt de vista de la relativitat general, que això no vull tampoc xafar-te la presentació. Sí, però no vull xafar la presentació. La relativitat general és propietat d'ell. Sí, puc fer un comentari de la relativitat general? No, o sigui, en general, com és la relativitat general, no? Doncs, si pensem la fórmula de relativitat general de la forma més senzilla possible, no? Tu tens en un costat com es deforma l'espai-temps, o la forma que té l'espai-temps, i en l'altre tens un tensor que més o menys et ve a dir com és la distribució de l'energia o de la matèria, com ho vulgueu dir. Aleshores, clar, normalment, si tu tens un planeta o tens un cos, doncs tu mires el seu tensor i pots veure com es deforma l'espai-temps i tu a través d'això pots veure com està deformat l'espai-temps i veure quines serien les trajectòries que seguiria una partícula de llum o alguna cosa així. El que això també permet, per altra banda, és que tu facis al revés, que tu agafis i diguis ara vull l'espai-temps que tingui forma de pipa i aleshores tu forces l'espai-temps que es posi així i mires com hauria de ser la distribució de matèria, que segurament seria també en forma de pipa, però si vols agafar i fer-li alguna cosa, alguna perreria, perquè et fes en plan una torsió així estranya o coses així, doncs després ho calcules, et dona com un resultat, però això no, molts cops et torna com una resposta com matèria negativa i coses així que no té per què tenir sentit, o sigui, fins ara per nosaltres, jo almenys no sé què és i no sé què voldria dir una matèria negativa en aquest context, però el que està clar és que ara mateix no, o almenys jo no sé què voldria dir una cosa així. Aleshores, clar, això vol dir que no es pugui viatjar? No, o sigui, tu pots fer la forma de l'espai-temps que vulguis, però això no... Per això, al final, quasi totes les pel·lícules de ciència-ficció agafen segueixen, traient temes de paradoxes temporals, de viatjar en el temps,
I una mica és culpa de que la física ho permet, de certa manera, perquè és curiós que no existeix una demostració, no existeix un postulat que prohibeixi que el temps es pugui revertir. Totes les equacions de la física, el temps, pots posar un menys i segueixen funcionant igual. És a dir, existeix una simetria temporal en les equacions. Amb això ho parlarem també en la meva xerrada, quan nosaltres pensem de l'espai-temps, tenim 4 coordenades, tenim les coordenades espacials i tenim la coordenada temporal. Però es tracten en el mateix nivell, no es tracta de forma espacial una com l'altra a nivell de les equacions, perquè seria tota aquesta formulació covariant, es tracta T com si fos una X més. I per tant, pràcticament tota aquesta formulació, totes aquestes equacions en la relativitat general, et permeten que, així com la X la pots recórrer endavant i la pots recórrer enrere, la T, a nivell de les equacions, que ens han servit per demostrar tantes altres coses, també les pots recórrer endavant i recórrer enrere. No hi ha una equació que et digui aquí falles, perquè si això fos així, i com que tot el que va postular Einstein s'ha acabat demostrant, doncs poder es deixarien de produir pel·lícules en aquest sentit, o poder haurien d'inventar-se alguna altra cosa, però és que la física sembla que ens permeti especular sobre això. Sí, però segurament hi hauria molta gent que, a pesar que és veritat el que dius, està això del creixement de l'entropia, que fa que no hi hagi una simetria neta, diguéssim, entre anar cap al futur o cap al passat, perquè sempre creix l'entropia. I hi ha una altra cosa també que m'agradaria dir, que encara que el viatge en el temps cap endarrere no existeix, no se sap, el que sí que existeix és cap endavant. Hem sentit això d'agafes una nau espacial, vas a tota hòstia cap al final del sistema solar, tornes, i si has anat molt ràpidament, llavors tornes a la Terra, però 100 anys després, diguéssim, i tu potser tens 5 anys més. I això està demostrat experimentalment. I això és una manera, diguéssim, de viatjar en el temps, i això em fascina. Si pogués, però clar, quin és el preu a pagar? Que no pots tornar enrere. I si ja no hi ha gent, perquè hi ha una guerra nuclear, doncs mira tu que gràcia, no? Tu ho faries? Si em diuen que tinc càncer, sí. Que em queden 8 mesos, doncs vinga, anem cap allà. I avançaries que 100 anys? Sí. Només 100? Ostres, bueno, una mica més. Pensa que la part bona és que viatjaries també al centre de la galàxia i tornar, per exemple, no? O sigui, és un viatge que són tot... Sí, però saps què passa? Que quan tens una edat ja gran com la meva, que és un vegestorio, ja t'importa tot cada cop menys, no? I encara que ara no ho sé, d'aquí 10 anys o 15 anys segurament ja dirà, pues anem cap allà, ja toma per sac. Estoy intentando decir insultos pero amables. Aprendre pel sac, ¿no? Seria? És que no estic acostumat a fer insults i parlar malament en català. En castellà sí. Però aprendre pel sac és correcte, no? Sí. Quan estàvem preparant, per dir d'alguna manera, aquest debat, perquè com he dit és bastanta improvisació que també era part de la gràcia, vaig dir, hòstia, ens hi ha preguntes. I va sortir una pregunta i el primer va dir, no, aquesta no me la facis, que era, què és el temps? Sí, però Better Call Saul, ¿no? ¿A què? No, que mejor llama a Saúl. Better Call Saul. No, però aquesta pregunta la vaig fer jo. No, crec que és important i, bueno, jo primer us deixo que respongueu vosaltres, no dic res, després... Vale, doncs comenta. No vols? No, comenta. Doncs, clar, sempre que està aquesta pregunta a l'aire, sempre no puc dir que va dir alguna persona important, que ara mateix no me'n recordo, però no. Però hi ha algun poeta. No. Una persona important, una persona realment important, no com nosaltres, que va dir una cosa així, quan em pregunten sobre el temps, si no m'ha preguntat ningú res del temps, sé veritablement què és el temps.
però quan algú m'ho pregunta no ho sé. I con esto ya quedo como un senyor, no? No, i ara, la meva opinió, diguéssim, és molt més pràctica, que és, no sé exactament què és el temps, però si de veritat me'n poses entre l'espada i la paret, diguéssim, i haig de dir alguna cosa, diria que és un paràmetre de les equacions i que serveix per fer prediccions que després s'acompleixen a la natura. Però si vols una definició més, diguéssim, existencial o el que sigui, jo amb això tinc molts de problemes, perquè jo pensava quan era petit que m'agradava la filosofia de la ciència i he descobert amb el temps que no. Per què? Però què és el temps? Com va el temps? No, perquè no sé si hi ha filòsofs aquí o persones, però en fi, la filosofia cada cop més, diguéssim, perquè això és una mica filosofar. Aprofito per anunciar que en el debat final la taula de Proudhon ha portat una filòsofa. És mentira, no? No, no és veritat. No, però tots els respectes, però bueno, ¿qué todos los respectos? No, bueno, sí, un poco. Bueno, para ella sí, para los demás no. Queda bien. Sí, ¿qué pasa? Estaria segona. No em diguis. No. Què passa? Que una de les coses importants per fer filosofia de la ciència i pensar sobre el temps o el que sigui és entendre la física. I no l'entenem ni els físics, diguéssim, no? Llavors, ja això del... Abans hi havia filòsofs molt importants que entenien perfectament bé la física i podien dir alguna cosa interessant. Això està gravat, no? Sí. Buf. Bueno, me callo. La filosofia és molt maca i ara... I Saúl ens dirà cosetes. Saúl, sí. O sigui, jo el temps el relaciono una mica amb la llum. Si tu ens has parlat una mica de la llum, jo em pregunto, una pregunta que em faig és si només hi hagués res, si no hi hagués ningú, si no hi hagués cap interacció, el temps no tindria cap sentit. Cap filòsof, diu. Sí, que tindria una part d'això. Com que no seria física fins fa un temps, doncs havia de tirar de pensament. Tu et vas ficar les equacions massa jove i no t'has sortit d'allà. Però fem-nos aquesta pregunta. El temps té sentit per si sol? És a dir, el temps té sentit si pensem en un espai on no hi hagués res, on no hi hagués cap interacció? On no hi ha dinàmica. On no hi ha dinàmica. Bona pregunta. Però no perquè no hi sigui el temps. No hi ha dinàmica perquè no hi ha un àtom que decau, perquè no hi ha un camp electromagnètic que oscil·la. Llavors, i per això ho relaciono una mica amb la llum. El que passa és que em costa d'imaginar, no? Perquè estaries parlant d'un univers no univers. Perquè si tens espai, no? Exacte, no dic que això sigui una possibilitat. Sí. Estic intentant veure si la realitat inherent del temps és independent, és per si sola, o és dependent que hi hagi matèria que fluctua. Em costa com separar una miqueta l'espai del temps, no? Si tu tens un... O sigui, el temps... O sigui, al final... Com és? O sigui, un espai que no siguis ni sense buit? No, però jo crec que el que tu vols dir és, tenim una caixa que simula un univers i en aquesta caixa petitona no hi ha res, només una piloteta, diguéssim, no? I no hi ha cap cosa més. I la piloteta, quines siguin les propietats que té, no canvien. Ni canvia de posició, ni de color, ni de càrrega, ni de volum, de res en absolut. Llavors, podríem dir que passa el temps i la pelota no canvia, o és que com que no canvia no té sentit parlar de temps, no? Es això, ¿no? Pues mira, esto es una pregunta filosófica y tengo que reconocer que me ha gustado y no es para quedar bien. O sea, aquest tio, seguidlo a Twitter, ¿vale? No tinc Twitter. Bueno, sí que tinc, però parlo de política allà, o sigui... Vale. No, però justament
O sigui, jo em faig aquestes preguntes, justament em faig les preguntes que en els llibres no trobo cap resposta, i això m'agrada, no? I he arribat no a la conclusió, però sí que em dóna la sensació com que aquest cas que tu deies, doncs el temps allà no té sentit, perquè, de fet, quan parlem d'aquests exemples, no? De que els rellotges al satèl·lit passen diferent que els rellotges a la Terra, no és que l'agulla del mecanisme del rellotge passi lent, és que les cèl·lules vostres, les reaccions que tenen aquestes cèl·lules també passen més lentes respecte al nostre punt de vista. I al final, i el temps, els rellotges més precisos que podem fer són una oscil·lació d'un camp electromagnètic. Per tant, el temps i la fluctuació d'algo estan íntimament relacionats. Disculpa que us interrompeixi, però estàs dient una cosa que jo haig de fer una confessió. I això que vaig a dir és totalment veritat. Jo faig la fatxada de que la física està molt bé, que és molt guai, que segurament és certa fins que es demostri el contrari i tal, no? Però jo sé que quan em mori i estigui amb el Sant Pedro o qui sigui i em preguntés, escolta una cosa, això de que el temps passa més lentament allà i tal, tu com a físic, tu creus? Digo, una mierda, ¿cómo voy a creer yo eso? O sea, realment, el que vull dir és que en el meu cas en concret la física m'agrada per al repte, per entendre com van pensar els científics o els genis de com nassos van inventar això, quina manera més creativa de pensar això, de resoldre això, però sincerament quan estic a soles a casa y penso en això del temps, dic, no, esto no puede ser verdad. O sea, es inconcebible para mi mente. Vale, no sé, esto es... Sí, bueno. ¿Puedes preguntar? Sí, Miquel igual te echa bronca. Has dit del temps que no és temps, que no hi ha temps, no? Que ha dit la piloteta dins la capsa. No és el del gat de Schrödinger. Si no ho veus, no saps, no passa el temps, diguéssim, no? És que no l'obres, no? Ho veus? Està relacionat, però no és exactament el mateix. Sí, no, una resposta molt quàntica. O sigui, jo relacionalment ho porto més al meu terreny, que jo després us parlaré de realitat general i tot això. I, per exemple, hi ha una de les possibles explicacions del futur de l'univers, no? De que si ara posem un play i avancem endavant, què passarà, no? El Toni ens explicarà demà, no? Que l'univers està expandint, això ho sabem, però ens explicarà una mica per què i intentarem algunes nocions. Clar, i això, si passessin molts anys, aquesta pel·lícula ens porta cap a un univers on tot s'està expandint, tot s'està allunyant de tot, cada cop més ràpid, i com veureu, i una cosa una mica rara, és que l'univers s'està expandint més ràpid que la velocitat de la llum, i ara dieu, ei, no? Això no és el que ho dic, però demà us ho explicarem. Fins que arriba un moment que com s'està expandint més ràpid que la velocitat de la llum, hi haurà un moment que la gent mirarà al cel i no veurà estrelles. Bàsicament perquè aquestes estrelles estan marxant més ràpid que la velocitat de la llum mai ens arribarà. Bueno, no hi haurà gent, estarem pocs, però bueno. Però com acaba això? Acaba molt fort tot, no? Acaba tot molt diluït, acaba tot sol, tot desintegrat, acaba, no? I hi ha un moment en el qual ja no hi haurà, en un espai local, en un entorn local, es crearà com un univers inaccessible per res més, perquè estarà suficientment distant i aïllat de la resta que hi hauria com aquest... I en aquest moment jo és quan em pregunto, bueno, doncs, aquesta és la definició el temps allà no corre, perquè tu pots esperar tant temps com vulguis, seguiràs veient la mateixa imatge, i si veus la mateixa imatge, és arbitrari que nosaltres diguem que ja està passant el temps, perquè si no està canviant res, doncs no. Per això em pregunto, el temps per si sol no té molt sentit. És una pregunta molt interessant. Sí, que si tu tens un estat en el qual res no canvia, que canviï la coordenada del temps és irrellevant. Llavors et pots carregar aquesta dimensió. Exacte. I per tant, la noció del temps no... Però això era un debat més de vosaltres que jo feia. Sí. No, però i això que jo volia dir, respondre a vostè, dient que això de la caixeta, ja parlarem si de cas, però només dir que això de la caixa del gat Schrödinger era una manera una crítica per dir, escolteu,
segons la mecànica quàntica, podria ser que el gat estigués viu o no viu, i això no té sentit cap ni un. O sigui, no veuen que això de l'entrellaçament i tot això no pot estar bé, perquè no pot ser que no hi hagi una realitat encara que nosaltres no ho observem. És exactament el mateix que la desigualtat de Bell, però en gats, diguéssim. Però que no té res a veure amb això que estava parlant el Miquel. La pròxima xerrada pots fer amb gats, els tensors. Gats up, gats down. Vale, exacte. Ara intentaré sorprendre't amb una altra cosa, vale? Javier, tu coneixies aquest fet? Us el tradueixo, les granotes blaus són capaços de detectar fotons individuals. ¿Tú sabías eso? Si lo he sabido, se me ha olvidado. Vale. Doncs, bueno, doncs, si volem... Vull canviar una mica de tema, vull anar una mica furgant en la quàntica, que també crec que hi ha moltes preguntes que tots ens farem, bueno, moltíssimes. No sé si m'estic sentint, si m'esteu sentint. Sí. Pues, crec que va ser de les primeres classes que vaig tenir de física quàntica. A la vam posar aquest exemple, i a mi això... perquè també, o sigui, soc molt crític, no? Em diuen, la quàntica és que la dualitat onda-partícula, no sé què, la llum és una onda però també és una partícula. Una partícula com pot ser una partícula, no? I llavors et va dir, mira, podeu fer un experiment molt simple, que és agafeu una granota, no? La deixeu allà al terra, apagueu les llums i agafeu una llanterna, ¿vale? I la il·lumineu. I la granota, amb els ulls, no? Veu la llum, li pares la llum, està tranquil·la, fixes la llum, et mira. I llavors tu et vas allunyant, i si fos un flux continu d'unes zones, el que canviaria és que la intensitat d'aquesta llum, com que més t'estàs allunyant, es difondrà en un espai més gran i de cop la intensitat anirà reduint-se, no? És una ona que es propaga, no? Com tu tires una pedra a l'aigua, no? I les ones es van difonent perquè s'estan expandint en un espai més gran. I llavors hi hauria un moment en el qual la sensibilitat dels ulls d'aquests gripaus deixarien de rebre suficient intensitat com per reaccionar. I el que passa no és això. I el que passa, i no sé si aquest experiment s'ha fet de veritat, però em sembla genial, el que passaria és que hi ha una distància suficient com que la llum està composada per fotons, i hi hauria una vegada que un fotó li entraria a la retina del gripau i una vegada que no. I llavors la granota començaria a fer així, per molt lluny que estiguis, cada cop aquesta freqüència seria diferent i més dilatada, però de cop rebria un input i de cop no rebria. I a mi això em sembla com, bueno, és una història, no? Però em sembla com una demostració com molt casolana o molt, no? Biològica, no? De que la llum té una realitat... Sí, segur que la primera versió del CERN, de detectors de fotons, va ser en gripau, segur. Això sembla un meme. No, però això no pot ser veritat. Ja, però ho vaig buscar i vaig trobar aquest paper. Ahir ho vaig buscar i dic, vaig parlar d'això, però em prendran per boig i vaig trobar com un paper que parla d'això. O sigui, que sí que és veritat que no sé. Em reafirmo, ets una caixa de sorpreses. No, és mentida, ho he escrit jo aquest matí i ho he... No, és veritat. Sí, no, és molt bèstia, sí. És bèstia, això, no? Per tant, bueno, no sé, amb això em quedo com una mica... Vale, m'ho crec. Vale? Però on vull arribar amb tot això? Vale? El patró d'interferència, no? De la llum. També la llum ens ha demostrat, així com una granota ens demostra que la llum són partícules individuals, també els patrons d'interferència de la llum ens demostren que són ones. No? Llavors vull que m'expliqueu o que comencem un debat acalorat sobre aquest meme d'aquí. Meravellós. La doble explica, que no sé si cal que l'expliquem. Tothom sap què és això? Vale. Sí, esto es de primero de Crespo. ¿Esto cómo se pone? ¿Això com...? Sí, faig això de la trucada de Saúl. La comodín de la llamada. El comodín de Saúl. Llum i quàntic. Clar, aquí ens has fastidiat els dos, Vale. I recordo que em va sorprendre molt i com que la meva primera interpretació va ser que entenc que això serà... estava pensant com si fossin electrons, però és irrellevant al final del dia, no? Perquè al final és com que la llum està interferint amb si mateixa. No? Si es comporten... Si estan passant fotons individuals
Exacte, el cas de dalt és aquest. És dues zones que interfereixen amb si mateixes i ens generen aquest patró d'interferència. I aquí tenim una doble escletxa i a l'altre costat una làmina amb granotes, no? Exacte. Vale, aleshores, sí, o sigui, la meva primera interpretació va ser aquesta. Després, clar, ara mateix, doncs, si ho interpreto com la probabilitat, si tu fas com la suma de camins, no? Totes les probabilitats que tens de que la llum toqui qualsevol dels punts que hi ha en aquest panell, doncs analíticament puc arribar com a... No diré entendre-ho de forma intuïtiva, perquè a mi em passa com el que deies tu abans, que tant amb la quàntica com amb la relativitat, com em resulta tan poc intuïtiu, és com que jo dic que aquest experiment tampoc me'l crec, no? És com una miqueta així, però que al final sí que sembla que alguna cosa exòtica està passant. O bé, potser la meva primera interpretació més naïf de que el fotó està interferint amb si mateix, o bé que pots descriure totes les trajectòries possibles, que les trajectòries menys probables s'anulen entre elles i bla, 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 i t'acaba donant allà. No? Que al final és com el mateix però amb passos extra, no? Exacte. I aquest pas d'observar és el que tu abans has explicat de l'operador, no? D'aplicar un operador, Correcte. de col·lapsar aquelles matrius, no? Correcte. Clar, és que jo veig això i sempre penso el mateix. A veure, quan això o altres exemples típics de la mecànica quàntica, o no tan típics, no? Quan un es troba amb això, o almenys jo, el primer, quan ho vaig veure per primer cop, no entenia res. No entenia per què era important o no era important, què volia dir això d'observar o no observar. O sigui, per mi era un caos tot. No sabia si el bo de la pel·lícula és el de baix o el que té sentit lògic era el de baix, el de baix... Algú vol que li expliquem això molt breument, de què estem parlant? Vale, aquí hi ha un parell de mans aixecades, molt breument. El que hem dit, no? Sembla que la quàntica fa que, així com en el món clàssic i macroscòpic, doncs tenim elements que es comporten com tipus ona, i tenim elements que es comporten com tipus partícula, la quàntica permet que hi hagi certs camps que tenen unes propietats que ens recorden molt a les partícules, però que alhora tenen certes propietats que ens recorden a les ones, el qual és completament diferent. I aquest és un experiment, això és real, doncs he posat un meme, però això és un experiment que s'ha fet de veritat amb llum. Bueno, no sé si s'ha fet amb llum, s'ha fet amb unes partícules... S'ha fet amb electrons, s'ha fet amb mil coses, fins i tot amb partícules grans. Però que siguin suficientment petites i amb poca interacció perquè tinguin propietats quàntiques. I això és llançar partícules individualment o quantitats el més ínfimament possibles d'aquesta... Anem a suposar que són fotons, ¿vale? A través d'una rendija que té dos forats. ¿Vale? I la llancem i hi ha diverses trajectòries possibles i llavors posem una càmera a observar per quina de les dues rendijas passa i a la que estem observant això, per tant hi ha una llum, hi ha una interacció amb la llum d'alguna manera, les partícules passen o per un forat o per un altre, es comporten exactament com una partícula. Però si nosaltres fem el mateix experiment, una mica com us he anunciat abans de començar el debat, és vam anunciar aquí un event, però vam deixar una càmera i vam marxar. Bueno, no hauríem de deixar una càmera, no deixem cap càmera, marxem, i quan obrim aquesta caixa, l'endemà ens trobem en què ha passat allò d'allà dalt, fent el mateix experiment. Si ningú ha estat observant el que passava, ens trobem que han interactuat com si fossin dues ones que apareixen per dues ranures diferents, com aquí en aquesta aigua que apareix per més d'un forat i intervenen, hi ha patrons d'interferència amb ones que se sumen i ones que resten i ens trobem que s'ha gravat una pel·lícula fotosensible d'aquesta manera. Mentre que si nosaltres estem allà mirant, tu vas per dalt, tu vas per baix, no se'n reprodueix aquest patró. Això és una mica com per context pels que no sabíeu què estàvem parlant. Clar, què passa? En el meu cas, un cop, diguéssim, no sé, quan ja s'ha passat una miqueta
l'espant, digueu, no? Del caos, i després de digerir i tal, el que jo entenc que és satisfactori és dir, bueno, un moment, anem a veure, anem a prendre els postulats, les regles del joc, quines són, per molt estranyes que siguin, que són les de la quàntica, i anem a veure si sóc capaç de fer càlculs de predir això. I quan ho fas, te'n dones compte que és un parell o tres de formuletes molt senzilles. Llavors dius, val, el que està passant és que sóc capaç de predir aquest comportament, aquest i un munt de comportaments estranys amb 2, 3, 4 postulats i regles molt clares i molt rígides i molt precises, no? Llavors és quan un diu, molt bé, ja estic una mica més tranquil perquè puc predir el que passa. Quan algú ve i em pregunta, però com s'interpreta això? Llavors és on venen els problemes. Està interferint la partícula, està passant per dos llocs simultàniament, interfereix i tal. Tu, si vols lligar aquell dia, li dius que sí i que ja t'ho explicaré millor, després vine amb mi i tal, no? Però és tot interpretació, filosofia, no té res, en principi, a veure amb la ciència, amb la física. És interpretació. L'únic que és important des del punt de vista pràctic, com jo que soc una mica pràctic, és si saps o no predir el que passarà si fas un experiment. I una última cosa que volia dir és que típicament els problemes que tenim amb això de la quàntica és perquè som grans, no dic grans d'edat, sinó de cossos grans. Perquè si fossin partícules petites, precisament seria Newton el que seria contraintuitiu. I és només per això que veiem això com si fos contraintuitiu, i que ho és, perquè això ha estat descobert del comportament de les coses petites que mai l'havien vist, diguéssim, no? Per tant, arriba un moment en què, amb això no, però amb altres experiments ja t'acostumes de tal manera que comences a veure Newton com antiintuitiu en comptes d'això. Perquè d'alguna manera t'acostumes a les matemàtiques, al postulat de la mesura, i això efectivament és el que tu dius. Això és una conseqüència senzilla i òbvia dels postulats que he dit just fa un moment. I no sé si això és massa pràctic per vosaltres o no. Jo el que sí que volia dir abans de seguir, és que jo crec que sí que voldria matisar una mica el que vol dir observar, no? En aquest cas, perquè moltes vegades si així diem com que si jo observo la partícula, si jo la miro, si jo no sé què, pot donar a entendre com que fa falta que una persona, no? Moltes vegades he assistit a algunes conferències en les que et diuen, no, és que si no ho mires pot ser qualsevol cosa, saps? Tu estàs la caja, no? Doncs és com que, i al final del dia l'observació o el procés d'observar no depèn d'una persona, no depèn que hi hagi una persona que estigui allà mirant o que tu puguis dir, ara això està indeterminat perquè no miro, no. Al final l'observació, en certa forma es podria dir una interacció. És el moment en el què la partícula ha de realitzar una interacció, aleshores hi ha tota una sèrie de propietats que durant un cert temps respecten el que tu has dit abans, de que pots fer com la fletxa endavant i endarrere en el temps, no? De que és quan aquesta partícula podríem dir que està abans que hi hagi aquesta interacció, però després de la interacció ja, o sigui, no vull parlar de col·lapse de la funció d'ona, no vull dir això, però en el moment en què aquesta partícula interacciona, doncs passen coses. I aquestes coses, entre elles, fan que nosaltres puguem veure que podem tenir un puntet aquí conforme hem detectat la partícula en aquesta posició. Si nosaltres posem aquest sensor abans, no? És que estic així mig tort. Si nosaltres posem el sensor a l'escletxa, doncs posar un sensor allà vol dir que tu estàs fent que passin coses. I aquestes coses fan que passin canvis que fan que després el que tu mesuris serà diferent. Aleshores, clar, si pensem en...
Clar, a mi això em resultava molt més fàcil abans de pensar, quan pensava com en... Perquè al final vol dir emetre llum, és a dir... Clar, has de fer una interacció, és que just anava això. Interactua amb tu i em retorna a mi i per tant veig. Exacte. Aquest efecte fa que tu, que en un principi eres un camp, com a dalt, no? Saúl, tu eres un camp. Sí. S'hagi de... Bueno, ell com a futur, com un camp, no? S'hagi de decidir i s'hagi de localitzar i és l'operador que feia el Javier, que deia què surts, amb més 1 o menys 1? Mira, amb una certa probabilitat 1 i amb una certa probabilitat menys 1, però en el moment en què tu m'ho demanis m'he de prendre una decisió. I és aquesta interacció la que trenca aquesta ambigüitat i ens Clar. Sí, de fet és que per mi és com bastant... Quan hi ha l'ambigüitat aquesta ona particular, tot això que sembla superexòtic, a mi, almenys com jo m'imagino, que potser és una liada, no? Però per mi al meu cap és... Totes aquestes propietats que no estan determinades mentre passen per les partícules entre aquestes dues escletxes es propaguen com si fossin una ona, però en el moment que hi ha aquesta interacció s'ha de fer localment. Aleshores és quan tu la veus en un punt i aleshores ja passa a comportar-se, ja tu ho mesures com una partícula. Aleshores, en funció d'on tu facis la mesura, però quan parlem de fer mesura, no? Una miqueta com el que deia ell, clar, aquesta escala que és una partícula està rodejada de res, no? És una cosa trista en meitat de... No? Existeix la partícula sin ninguna mesura? No se sap, perquè està allà sola en meitat de no res. Tu com ho fas per mesurar? Doncs necessàriament has d'interactuar amb ella i quan interactues amb ella li fas prendre decisions i aquestes decisions després doncs afecten el seu futur. I aleshores per mi tot aquest problema en el fons és com un bon... Si entens bé aquest problema, com que la resta de coses de la quàntica com que són conceptualment més difícils. Però com deia ell, interpretar això és... Però bueno, si això us fa ballar al cap, no us preocupeu perquè... Que tengo más. Volia posar aquest slide, el Mons Guarguet, que és que aquests són els pares de la física quàntica i llavors la crítica que ells mateixos fan perquè no estan còmodes amb tot això. Diu, com pot ser, Heisenberg, com pot ser que la natura actuï d'aquesta manera tan absurda quan fem experiments? Com pot ser? No té cap sentit, no? Heisenberg. Einstein, no? Einstein diu, bueno, Déu no juga als daus, vull dir, però aquí abans li deia, no, al Javier, hagués estat molt bé que Einstein hagués vist els resultats de Bell, no? Perquè Einstein va deixar de fer i va dir, mira, a mi això no m'agrada, aquí hi ha algun fallo, les boletes a dintre porten un paper apuntat, si més 1 o menys 1, i simplement és que nosaltres no ho veiem fins que no veiem la boleta. I Bell va dir que no, que això no era així. Per tant, aquesta frase, i després hi ha Schrödinger que diu, no m'agrada, ho sento, sento haver tingut alguna relació amb aquest tema, és una que detesto. I aquests són els que van parir la física quàntica. Van parir alguna cosa que s'hauria escapat de les... Bueno, que és normal que ens incomodi a tots plegats i que m'agrada perquè aquestes preguntes que estem fent aquí són justes. Clar, però és que una persona pot estar enfadada com a mínim per dos motius. Una, perquè no entén els postulats de la quàntica i els nombres complexos i tot això i està enfadat per no entendre això o pot estar enfadat perquè la natura sigui així, no? Però jo crec que són coses completament diferents. O sigui que quan estigueu enfadats amb la quàntica penseu si és perquè no enteneu les fórmules o la conseqüència conceptual d'això, perquè són dos tipus d'enfados, diguéssim. Jo els he tingut els dos. Sí. Jo tinc els dos alhora. En referència a això d'aquí, o sigui, a mi sempre m'agrada dir com que la quàntica ha passat malgrat els físics. No, perquè és com que van veure una cosa i van dir no, si això passés hauria de passar no sé què, anem a provar, i surt. Ai. Bueno, però si això passa, hauria de ser, jo què sé, hauria d'haver-hi l'entregassament, hauria de no sé què. I van sortint coses i al final és com la que estem liant. Però tu no saps la de cops que jo he fet un càlcul o el que sigui i al final he dit, no me jodas, hombre, esto no puede ser.
O sigui, és veritat, és que és una cosa que causa addicció, en el meu cas. O sigui, no us adentreu massa a la quàntica o a la relativitat, perquè causa addicció real. Fixeu-vos, ja m'he quedat solter. És satisfactòria perquè és insatisfactòria, no? És com la vida mateixa. I és addictiu la capacitat de predir, de jugar, i d'alguna manera et sents com amb poders, diguéssim, no? Però hi ha una part a la teva ment que diu això no pot ser veritat, tio. Què estàs dient del temps aquí? Passa més ràpid i més... No pot ser. O els electrons que passen per dos llocs... Què dius? Això no pot ser. I l'entrellaçament que està a la Lluna i a Júpiter instantàniament afecta... Anda, ja, això no pot ser. Però l'altra part, bueno, va, però anem a seguir jugant, que vola un muntó, això. Ja ho sabrem quan morim i ens ho digui suposadament Déu o qui sigui, no? Doncs això de l'entrellaçament era mentira. O és veritat. Mira, t'ho ensenyo. Però després, per exemple, coses així boges, com a mi em va tornar boig l'efecte túnel, no? Que és com una... Per als que no sabeu el que és... Va d'un túnel, no? Sí. Per exemple, imagineu-vos que teniu una barrera, no? I que jo ara vull passar per aquesta paret, no? I no puc, perquè hi ha com una barrera. Doncs alguna cosa similar pots fer amb un electró, no? O amb alguna partícula. Si tens un electró, li pots posar una barrera, però pot ser una barrera electromagnètica perquè no la pugui passar, però hi ha certa probabilitat de que la passi, igualment. I això és una cosa que... I que violin l'energia, la conservació de l'energia. La probabilitat no és que va allà a preguntar puc passar, no, que sí, sinó la probabilitat és perquè la posició de l'electró no està definida. Exacte. La posició és una distribució que quan ell està molt a prop d'aquesta barrera hi ha una petita part d'aquella campana de Gauss que està a l'altra banda ja. I és aquesta la probabilitat, no és la probabilitat de fer variacions. Sí, és conseqüència del que dèiem abans, que hi ha tota una sèrie de propietats que tot això és conseqüència de l'equació de Schrödinger, que ho sapigueu. Però després el tema es tanca amb l'efecte túnel, que ho veus així i dius, ¿esto qué es? Esto no puede ser, esto no sé qué, però després tots anem amb un mòbil que porta una memòria flash i totes les memòries flash funcionen amb efecte túnel. I és com... Vale, que passes voltatge, li dones energia suficient perquè... Però a vosaltres us passa el mateix que per un costat que guai i no, això no pot ser. Exacte. O només sóc jo que soc... No, em passa contínuament. Que tinc una patologia o algo. Però em passa en general a la vida també. Em passa tota aquesta gent que estic aquí, que no estaríem aquí. I de fet aprofito, crec que si us sembla bé admetem algun parell o tres de preguntes. Vale. Sí, o més. Bueno, per tema de timings, amb un parell o tres, després fem una pausa pel cafè. Sí, però també pot ser insults o coses. Sí. Vinga, preguntes. Allà. Sí, podeu dir una mica. Bueno, molt interessant, moltes gràcies. Lo primer, un parell de comentaris. Bueno, el primer que a ningú se li ocorri buscar Calvo Polita a internet. Com? Calvo Polita. Com? Calvo con Polita. Ara ho buscaré, És que no em pots dir això. Ara vull saber què hi ha. L'altra cosa. Bé, no sé si és un principi de consistència, però en algun moment vaig escoltar que algú deia que si es construís una màquina del temps no seria possible viatjar a un temps anterior a la seva construcció. Jo crec que és una consistència bastant important perquè no sé si va ser con Novikov també. Sí, és el mateix. Clar, seria inconsistent, no? Tornar... Exacte, sí. El que passa és que alhora seria com una barrera, no? Perquè si hi hagués una màquina del temps i comencessis, és com que de cop i volta et xocaries amb un món en el que ja viatges en el temps de cop i seria també inconsistent. Sí, però jo m'estimo no parlar gaire perquè doni temps de fer moltes preguntes i comentaris. Hem de ser breus. Sí. Una pregunta, perquè soc molt naïf, jo parteixo de zero. Però quan parleu de que l'observador fa que canviïn les coses, què volem dir amb això? És que no ho entenc. Tens de pregunta o no? Benvingut al club. Sí. Parlant abans perquè l'observador igual li reflexa la llum o alguna cosa. Jo puc dir una cosa al respecte, si vols, si voleu. Hi ha un exemple que a mi m'ha salvat la vida, perquè
a mi em passa el mateix, perquè només els físics experimentals poden respondre amb seriositat a això que dius, no? Però a nivell teòric hi ha una manera de pensar-ho que a mi m'agrada moltíssim, i és la següent. Quan un electró que té spin cap a dalt o cap a baix... Què vol dir spin? Clar, com un imant petitó. Llavors, quan això va a través de l'espai i passa per un camp magnètic que varia amb la posició, diguéssim, no? Llavors està obligat, o sigui, sent una força i està obligat a anar cap a dalt o cap a baix, diguéssim, no? Per qüestions tècniques i teòriques passa això, no? I si és un règim quàntic, el que passa, només pot anar cap a dalt a una direcció molt concreta o cap a baix a una direcció molt concreta. I llavors això és observar l'espin d'aquest electró. I això seria un experiment una manera d'entendre com podem fer una mesura d'alguna cosa. Seria l'exemple que a mi em va salvar, com dir, bueno, ja entenc això, i després ja li preguntarem als experimentals com ho fan per mesurar qualsevol altra cosa. Bona tarda, molt interessant. La veritat és que et fa pensar tot el que esteu parlant i ara que estàveu parlant més d'aquesta addicció que teniu com a... patològica. Exacte, aquesta búsqueda del que hi ha allà i d'aquest test i del que no us agrada, aquesta incomoditat. Em portava molt aquesta personalitat tan humana que la comunitat científica té amb aquest tema, que és com un desig personal del que hi ha més enllà de la comprensió humana. I us volia fer una pregunta a cada un dels tres, que és quina esperança particular teniu vosaltres en que això algun dia es pugui resoldre? Com veieu que la comunitat científica traurà l'entrellat d'això, arribarà a descobrir això o està absolutament fora de... Però descobrir el què? Bueno, descobrir per què es comporta així, no? O sigui, descobrir la quàntica, o sigui, aquesta particularitat que no podem entendre o que és... Per què la quàntica és així, no? Sí. ¿Cómo eres así, hija mía? ¿No? Teniu aquesta esperança? Treballeu amb aquesta esperança? Jo, per mi, la meva... O sigui, jo tinc la sensació de que cada cop és tot més antiintuitiu. I el que passa... O sigui, s'ha de diferenciar una miqueta en la direcció del que deia ell, és que hi ha com una diferència en quan t'acostumes a les lleis, apliques les lleis, saps les matemàtiques, acabes desenvolupant una certa intuïció, no? És com acabes sabent les regles. De fake. Sí, és com si aprens a jugar als escacs, no? Que et prens les normes i arriba un moment que algú fa una jugada i tu dius vale, està fent una obertura, no sé què, i tu ja com que entens les normes d'allò i saps el que està passant, doncs amb la quàntica passa igual que passa amb la relativitat. O sigui, jo ara arriba un moment que segons quines coses estava explicant abans, per mi era com una cosa que veig claríssima. Ara bé, si em preguntes ara, i tu com et sents amb això? I em fas parar-me un moment aquí, i em fas reflexionar una miqueta, et diré que a nivell intuïtiu, per mi és un hecatombe. I la sensació que tinc jo és que si això s'explica, serà amb una teoria que serà encara menys intuïtiva i que l'esforç per entendre-la serà encara més gran i les preguntes que despertarà seran encara més antiintuïtives. No? Sí. No, de fet, estava pensant que tinc un amic enginyer, que hem de tenir amics de tota classe, ¿vale? No, és molt bon amic. I em sembla molt curiós perquè crec que tots d'alguna manera hem passat per una fase que és la de Newton, diguéssim. Nosaltres hem crescut clàssics i, de fet, amb el col·legi i a primer de carrera i tal, sempre hi ha una explicació geomètrica, un dibuixet, gairebé per tot, diguéssim, no? I al moment, no sé vosaltres, crec que el moment en què el nostre cervell es trenca és quan és absolutament impossible fer un dibuixet que ens ajudi a entendre alguna cosa. O una analogia. Una analogia o el que sigui. Llavors és quan
o bé ja vas a plorar a una esquina i ja no deixes d'estudiar o el que sigui, o et superes, diguéssim, i t'acostumes a això, no? Ho dic perquè a la xerrada d'abans, la meva i tal, aquests vectors, se m'ha oblidat dir que aquests vectors viuen en un espai que es diu espai intern, que no existeix. És un constructe matemàtic intern i que ningú entén on està aquest espai dels vectors aquests, perquè no tenen res a veure amb els vectors de la vida, diguéssim. Això se m'ha oblidat dir. I fixeu-vos si estic acostumat a aquestes coses, que m'he oblidat de dir-vos això. O sigui, en fi, que al principi es passa molt malament i després ja t'importa la vida, la mierda, todo ya. Hi ha vegades que hi ha alguna cosa que no és clara, però dius, vinga, tu diràs. Sí. Al final del dia arribaré a una cosa que comprendré o no. Tu arribes al final i dius, té sentit. Jo sí que entenc algun que ja fins tot el text. Jo hi ha vegades que... No, però entendre la matemàtica és una cosa i entendre el concepte és altra. La matemàtica ja entenc que, bueno... La matemàtica és que l'has d'entendre. Sí, la podria arribar a entendre... Però això és perquè ets jove. Però quan tinguis la meva edat ja veràs, toma por saco ja tot. La meva resposta a la teva pregunta és que crec que sí, però diria el mateix que el Saúl, que és un nou nivell d'abstracció. Per exemple, el que he explicat al Saúl al matí, de dir, bueno, la gent no entenia com és que la velocitat de la llum sempre era la mateixa, si jo la mateix superat o si jo la mateix un movent. Com pot ser, no s'entén. Estem en la mateixa situació en la quàntica. I el salt contraintuitiu, com deien ells, és dir, ei, que el que canvia és el temps. Com que canvia el temps? I això és hipercontraintuitiu i de cop ara sembla que estiguem tots tranquils, enviem GPS, ara comencem a desenvolupar ordinadors quàntics, comencem a saber treballar, a estar una mica còmodes en aquesta frontera. Però per anar al següent pas hi ha d'haver una nova revolució de pensament. I potser tot això que us estem dient avui és una interpretació que fem que mirat des d'una altra perspectiva té una altra forma molt diferent. Però cada cop estic d'acord que és més abstracte. És més abstracte i ningú ha dit que la naturalesa té de ser alguna que nosaltres puguem. Sí, i Miquel, no sé si explicaràs o no, però hi ha l'anècdota aquesta que va sortir un llibre just després que Einstein fes la teoria de la relativitat de 100 autors contra Einstein. I ell es diu que va dir, però així molt seriós, va dir, home, si jo no tingués la raó, amb un sol hagués bastat. No sé si això és veritat o no. I amb això us demanaré un aplaudiment per al debat. És molt bona aquesta. No, l'he escoltat, és boníssima. Sí. Hòstia, és molt bona. Sí. No sé si és veritat o no. Y em toca a mí para la realidad general, ¿vale? Hostia, me he metido con los ingenieros y el ingeniero. Miguel. Sí. Estarán acostumbrados, se han metido No, los pero físicos claro, aquí.